Les ONGs terrassenques mostren la seva feina a la ciutat un any més i ja en van 5 a la Festa Gran de Terrassa. És la festa major solidària, el millor aparador per donar-se a conèixer. L'activitat es va començar a fer a la Plaça Nova, però aquest és el segon any consecutiu que s'ha instal·lat al Parc dels Catalans. En aquesta ocasió, 35 entitats presenten els seus projectes d'ajuda al desenvolupament realitzats en molts indrets del planeta. Des de la Fundació Vicenç Ferrer, que treballa a l'Índia, l'Associació DME, que col·labora a Mali, o Òptics pel Món, que bàsicament actua ara a Nicaragua. I estem participant en dos projectes. Un és en el Jo Si Puedo, que és un projecte d'alfabetització a nivell nacional, allà a Nicaragua, i facilitem les ulleres a aquelles persones que necessiten per poder ser alfabetitzades. I després també estem col·laborant amb la Universitat d'allà de Nicaragua recolzant uns estudis d'òptica i optometria. Aquesta edició presenta dues característiques. La primera, tres actuacions musicals. La segona, una gincana de Twitter. Els followers han de contestar una sèrie de preguntes sobre la mateixa festa i les entitats que hi participen. El que volíem fer era una mica dinamitzar el que són les noves tecnologies i apropar la gent a la Fira Solidària. Llavors hem fet un concurs que consistia en respondre 5 preguntes a mitjançant Twitter. Utilitzem un hashtag, que és aquest, que Gym Solidaritat, i doncs, les 5 preguntes tenen un punt, més la darrera, que té diverses puntuacions. Qui aconseguia més punts guanya la gincama i tindrà un premi, que ara entregarem. La Festa Major Solidària serveix perquè la majoria d'entitats terrassenques en l'àmbit de la cooperació internacional donin a conèixer la tasca que fan a països en vies de desenvolupament. Sobretot ens serveix perquè la gent se sensibilitzi. Nosaltres tenim aquí unes caretes on la gent pot veure com veu una persona que hi veu malament, llavors ja, és com que això ja se sensibilitza i pot donar més a entendre. Sobretot per nosaltres és més sensibilització de cara a la població. Les 35 entitats mostren els seus projectes. S'amaneix la tarda amb ritmes de diferents latituds del món, degustacions de begudes i menjars d'altres indrets, tallers infantils, tot amb l'objectiu de sensibilitzar a la població terrassenca. L'activitat té un pressupost de 4.500 euros.